soc meteoròloga per culpa de la pel·lícula de Twister. O sigui, a mi em va apassionar veure aquella pel·li. Jo volia ser Helen Hunt i perseguir tornados. Per tant, el meu cap et dirà que el primer que jo voldria és estar en un lloc on hi haguessin situacions com tornados o fins i tot huracans. Són aquests fenòmens més extrems que jo crec que sí, que m'agradaria pronosticar-los i viure'ls en primera persona. Però ja m'agrada viure aquí, perquè és veritat que entre la combinació del mar Mediterrani, totes les serralades que tenim, tot plegat fa que tinguem un tipus de temps molt divers, que tu puguis explicar moltes coses. És a dir, si te'n vas a l'Empordà, a les Terres de l'Ebre, al Bages o te'n vas al Pirineu, tinguis situacions totalment diferents. Hi ha una de les coses que faig, a vegades al matí, quan no tinc molt clar el pronòstic, vaig a casa meva, que tinc a baix, al pis de baix, un frare, un higròmetre, d'aquells típics que segurament heu vist a casa dels avis, molt probablement, i el consulto, perquè si em coincideix que aquell dia el frare i la previsió del temps feta amb els models matemàtics em coincideix, llavors ja estic més tranquil·la. Clar, si tu surts al carrer a les 7 del matí i et cau un xàfec a sobre que no estava pronosticat, jo crec que això t'influeix molt més en el teu dia que no pas si el Barça el dia abans ha guanyat la Champions o no. Tot i això, jo crec que s'ha anat millorant moltíssim. I ara, si t'hi fixes, si tu fas l'exercici de comptar els dies a l'any en què el pronòstic és adequat o els dies en què no, segurament el tant per cent de moments en què fallem, com si diguéssim, és molt baix. I a més, hi ha una frase que l'hem de canviar, que és que els homes i les dones del temps s'han equivocat, no? Nosaltres consultem uns mapes i fem de missatgers entre mapes i gent, i llavors són els mapes els que s'equivoquen. Nosaltres, els meteoròlegs, fem la interpretació, que a vegades també et pots equivocar interpretant certs mapes. Jo he intentat per això fugir una miqueta de la meteorologia més tècnica i llavors he entrat dins del món de la meteorologia que podem entendre tots més, que ens acompanya el dia a dia, meteorologia més popular, més propera, perquè he pensat que era el que probablement interessaria més a la gent que no una meteorologia de fons. Però aquí intento com passar-ho tot una miqueta per sobre, però poder tractar molts temes diferents. I és que és una situació de meteo, clar, per mi, com que és el meu dia a dia i m'ocupa tot el meu espai i el meu cap les 24 hores, doncs jo et faria 1.000 llibres del temps.